Lloret de Mar, Christmas friendly. Les millors platges per passejar els camells. Espais naturals per als pastorets i tions. Restaurants amb menús saludables i adaptats a intoleràncies alimentàries. Espais d'oci i esbarjo per als més entremaliats. Castells i hotels amb totes les comoditats pel seguici reial. Centenars de botigues per trobar tots els regals que necessiteu. Lloret de Mar, Christmas friendly. Nou de cada 10 rens ens recomanen.